A Cardedeu s'han registrat 35 camins que entre tots ells sumen més de 30 quilòmetres. Així es desprèn del recull que la Diputació de Barcelona ha fet en coordinació amb l'Ajuntament de Cardedeu. A partir de la informació recapitulada, s'han fet fitxes descriptives on s'hi recullen les seves característiques, des del topònim fins a l'estat de conservació. Això serveix per protecció civil, ara temes d'incendis, evidentment, molt ben serigrafiats, molt ben marcats, identificats, amb fitxes cadascun, amplades, allargades, punts i distàncies per la nostra brigada, per protecció civil, per bombers, que això certament és un tema complex, perquè hi ha camins que tothom pensa que poden ser públics i no ho són, perquè tenen un caràcter privatiu, perquè hi ha un propietari, o li en revés, fins i tot algun camí que pot ser privat, o que pot semblar que sigui privat perquè hi ha un cadenat, però que en realitat és públic. Aquests camins uneixen Cardedeu amb municipis veïns com Sant Antoni de Vilamajor, Les Franqueses o Cànoves. La fase següent serà determinar-ne la propietat en els casos en què aquesta no sigui clara, per garantir que els camins siguin transitables i estiguin conservats correctament.